La secció de l'excusat. Bona vesprada i bona nit a totes i tots els que ens esteu escoltant. Benvingudes i ben tornades a la secció de l'excusat. Efectivament, la secció de l'excusat. Una setmana més, una setmana menys. 22è programa de la segona temporada des dels budells de la Pobla de Vallbona. Us parla Héctor González Martí. Una, dos i tres. Héctor, tio. A la meua esquerra està Emilio Giordano Baza. Arroba Emil Pitiflautic, el meu company Emilio. I a la meua dreta està Cebollo Cremarruca. Ruido per al Cremarruques! Vamos! Com esteu, xics? Què me conteu? Què me porteu? Com arrenquem esta tertúlia d'este 22è programa? Els dos aneguets. Quac, quac. Quac, quac. Quac, quac. I parlant d'aneguets, va després un poc el comentari. Sí, no sí. Vull que anticipar res. Oh, per cert, tenim una setmana més una convidada molt especial que després coneixerem amb més calma. Tenim moltes ganes de conèixer-la perquè és una convidada molt graciosa. I molt simpàtica. Sí. Ja ho veureu després. Però ara anem a encetar la tertúlia. Tertúlia! Tertúlia! Yeah. Tertuliem. Per encetar la tertúlia, el millor és agafar la tassa. Sí. Jo ni tertulioni. Tu creus? Això és el millor? L'altre dia la tot Gemma Roser comentava en l'Instagram que ixa era la seva tassa preferida. Sí, però sí, està pobra. S'ha quedat sense tassa. Pobra. Pobra Roser. Pobra Roser. Quina munt casa. Jo no sé, va de desgràcia en desgràcia. Una salutació per a Roser, enhorabona per el seu compromís. Mos convida la Roser a la boda, l'he excusat o què? Si ja no t'ha convidat, està mal. Roser, això està molt mal, eh? Es coneguem des de molt xicotets, eh? Val, però te convide jo al dia d'abans, però no sé si este... Vale, al d'abans o al d'abans. A veure el tratge, com quan se veu el tratge de la comunió. A la festa, jo vull que anar a la festa. A la festa castissa de ma casa. Claro. Quan vulguis. Això ha de ser un fiestorro. En la mansió Martí Puertes. Correcte, correcte. Això s'ha de veure. I se convida a cubates i a lo que vulguis. Claro, perquè d'ací a que arriba la teua boda, Sebas, sí, pues de moment anem tirant en la de Roser. Correcte. I ja veiem una boda en ixa llar. Correcte, si vols esperar la meua espera. No, sí, no tinc pressa, jo crec que tu tampoc. Que va, que va. Jo vull dir, Sebas, ja que comença la tertúlia centrant-se un poc en tu, sí. Vull destacar que s'ha fet recentment, s'ha creat un compte d'Instagram en honor a Sebas, que es diu Cebolla Crema Ruques. Ha passat, Emma Tomàs ho va demanar la setmana passada. Correcte. Era una cosa que venia passant a crits, inclús vam tontejar amb la idea de que igual se li podia fer un compte de fans a Sebas i algú ho ha escoltat. Claro, però en plan de broma, eh? Perquè no sabem qui és, algú ho ha escoltat i ha fet un compte que es diu Cebolla Crema Ruques. Club de fans. Què tens que dir d'això, Sebas? Res, la veritat que estic molt agraït. No esperava jo això, me sent com un futbolista del València. I res, agraït. La veritat que duia una setmana un poc... Bueno, la duc, sí, la duc ja, ara ja, conforme comencem l'excusat, la veritat és que m'anime prou, sempre me passa això totes les setmanes, i tenia una setmana apàtica, una setmana aixina tristona, la crisi dels 30, no? Ja, que parlàrem la setmana passada. Com va el tatu? Te l'estàs cuidant? Sí, sí, sí. T'estàs ficant cremeta? Duc dos dies un poquet... Cremeta? Que el descuide, però sí, sí, li fiqui cremeta. Que se pelarà, eh? Correcte. Sí, sí, no, s'està pelant, però crec que és procés el que toca. Vull que ensenyar-te el compte, Sebas, així, ara mateixa, mentre gravem el programa, vull que gaudisques del teu propi Instagram. I hem de dir que no sabem qui és el creador d'este compte. No és Héctor, no sóc jo. Exacte. Sospitaven que podria ser igual Emma Tomàs, que ho va demanar ella, però ja m'ha confirmat ella que no. O Poliedres. O el tio Poli, perquè és el nostre major fan, però també m'ha confirmat que ell no és. De fet, ells també es pregunten qui ha sigut el creador d'este conte i no ho sabem. Encara és un misteri. Les històries, no? Això són històries. Les històries. Bon dia, Roquetes. Ja som 6. L'objectiu és arribar a 100. O a 100.000. Que guapo. Passa-la. La passe. Esther, esta gran artista de Benicarló, que té unes lletres tan boniques, mos les sabem totes. Hola, el meu grup de fans seguint l'excusat. Que grandes. Clar, se mofen de la fantàstica darrera subsecció. Té 10 seguidors. No avança, ja s'ha acabat. Hi ha més stories? Bateria baixa. Bé, no, molt agraït d'això.
I res, mira, no que havia, guapo. És que jo no ho havia vist. Que guapo, ver el sop. Fiquen fotos del calçoteig. Sí, en calçoteig. Estic en calçoteig, així. Però com tenen accés a aquestes fotos? Estan pujant trossos de fotos... De l'excusat. De l'excusat. Però que ja les hem publicades, perquè jo crec que la que han ficat de perfil i ja no està publicada. Ai, no ho sé. Que sàpies no sé. Que ahir van publicar una que dia bon dia i la foto era l'alcalde de la Pobla. Ah, sí? Que sí, mira lo que han fet. Mira lo que han fet. Mira, lo que mira han ficat ahir. Espart, l'han ficat. Ha fet un muntatge. I este no ho havia vist. Jo tampoc. Que guai. Quin bueno, club de fans guai. Més xulo, tio. En una producció ja este compte d'Instagram és sí. Més actiu que jo. A quina hora toca Espart? A la Rave. estic molt agraït d'este Instagram, la veritat. I este que té meu. Ai, Sant Sebastià. Seguiu el club de fans meu. Està molt xulo. Cebolla crema ruque. M'estic divertint. Molt bé. Jo vull senyalar també que... Res, això... I, perdón, Sebastià. No, ja acabar. Que se veu que estic en Mercurio retrógado o algo... Retogado? Retobato. El Mercurio retobato. En el retobato. I res, això, esperem que passe, que se me passe la patia esta. Això i passarà. I a tirar per acabar. Molt bé, jo estic content perquè és que ha vingut com una espècie de tastet de l'estiu i no sé si s'heu adonat, els que esteu veient el vídeo, és el primer programa d'esta segona temporada en el qual els tres estem en mànega curta. Oh, yes! Braceig a l'aire, que ventile la sobaquera. Jo ja estic remant al calla. Que mos pegue el sol, per favor. El primer excusat de mànega curta. Que bé. Molt bé. I què més, Emilio? A tu t'ha passat pues, algo? Alguna de les teues desgràcies o alegries? M'estic donant compte, ara que estic mirant el guió, que no he ficat res de coses que m'han passat esta setmana, però... Potser no t'ha passat res interessant. Ja, jo crec que... No sé, és que està treballant... Vaig en el cap un poc loco. Puc contar de gràcies administratives, com que estic ara en procés d'empadronar-me altra vegada que en Camamare. Saps? I és un jaleo perquè no puc fer-ho telemàticament. Paperasso. He d'anar presencialment, però he de sol·licitar cita prèvia, però no me deixen agarrar cita prèvia per internet. Burocràcia. Bueno, burocràcia. Mira. He de renovar el segur del cotxe, també. Que me tocava renovar-lo ara, i jo mirant ahí el projecte del segur i tal, he vist tot el que m'estava assegurant. Projecte del segur? No? Sí, sí, això. El projecte del segur. Se ho pensa i se li... És com l'esborrany. Necessito que el club de fans m'administri. M'he marcat una opció que no tenia marcada, que és catàstrofes naturals. Que es veu que això no ho tenia jo en el seguro, però jo crec que m'interessa, perquè ja en el moment, en el moment que estem atravessant a nivell de clima i tot això, que és tan apocalíptic, que passa de tot, pues claro, això te cobrís si se t'endú una riuà el cotxe. Igual si se banya que se derretís. Una branca damunt del cotxe o el que siga, una pedrega i pues, totes aquestes coses... Uns vàndals. Pues, igual m'he ficat un poquet... com es diu? Conspiranoic o fatalista. Preventiu. Però què passa? Que per 10 o 12 euros més me cobria esta part. I dic, mira, saps què? Que sí. Clar, una gran issa, una pedra... Claro, perquè en unes coses dices, no puc fer res, però si me quedes sense cotxe me vaig a quedar superfotut. I a veure, la cara d'idiota que se me va quedar, a més de pobre, idiota. Sí. I no vull. I se te quedarà igual perquè a l'hora de gestionar-ho també. La burocràcia va, espai. El personatge de Mafalda de Quino tenia una mascota que era una tortuga. Correcte. I el nom, de la tortuga li dient burocràcia. I li cridava, li dia burocràcia, su lechuguita. I estava ahí tota la vinyeta per arribar la tortuga. Ai, que graciosa. Que graciosa. Mafalda i tot. I què tal si se tornem a centrar en la figura de Sebas una altra vegada, Emilio? Volta? Sí, és que esta tertúlia té sabor a Seba. Jope. Sabor a Seba, perquè si quieres parlamos la setmana passada d'una possible crisi al voltant dels 30 anys, no, que Sebas? Sí. Efectivament. Igual la Seba està madurant. Igual la Seba ha arribat a un punt interessant en el qual ha complit una edat molt bona, no, Sebas? Sí. No s'ha comentat així, però del programa anterior a este has complit 30 anys i és el moment de cantar-te aniversari feliç cebolla crema ruques, aniversari feliç cebolla crema ruques, te desitgem molta felicitat cebolla crema ruques feliç. Sebastió, això és el teu regalet de l'aniversari perquè has complit 30 anys. Correcte, una bona napolitana de xocolata farcida tota per dins. Tota per dins de xocolata. T'agraden les napolitanes de xocolata, no? Quina emoció, m'encanta. Jo crec que sí, no? M'encanta, sí. Ja podies ficar-me una merda i no palo que anava a plorar igual. Pues és xocolata. Quina emoció. Els teus amics, gràcies. Els teus amics.
Se m'està anant tota la tonteria. Ja. Un altre que s'unís al club dels 30. Se t'han banyat un poquet els ulls, pot ser? Sí, estic plorant. Quina emoció. Clar, que va ser l'aniversari diumenge 8, pot ser? Sí, sí, que diumenge 8. Diumenge 8 de maig, sí. Eres un Tauro. Sí, sóc bon un Tauro. Sí. Un bon bouet. Tauro en Mercurio retrobato. Sí. Que bona, que bona. Ah, puc bufar i plorar a la vegada? Bufa la veleta. O pegar-li un beset, també. Vale. Molt bé, que guachi, que xuli. Benvingut als 30, Sebas. Benvingut al club dels 30, ja eres un més. M'heu animat a muntó, que ho sapiau. No m'ho esperava per res. Home, això per tu, tio. Que xuli. Això és lo mínim. Això perquè vaig pegant limoset, si vols, durant el programa. Claro. Ok, me'l dius així, aparcaer. Tu pots permetre. Gràcies. Tens llicència per a menjar napolitana. Llicència per a napolitana. Moltes gràcies, bonicos. He de malat un desig i tot, que ho sapiau. Olé, olé, bé. Que es complisca. Que es complisca. Molt bé, desitjos positius per a tu, Sebastià. Pues Seba, pots tancar tu la tertúlia, si estàs feliç. Res, entre el que se'n recorden de mi, el club de fans, i tot, se m'ha anat un poquet tota esta tonteria que duia damunt, i res, si anem al comentari de la setmana, doncs pareix i acabem la tertúlia. Sí. Perfecte, Sebas. Vale, anem a el comentari de la setmana. La secció de l'excusat. Estem així al comentari de la setmana. Sí, sí. Yeah. Molt bé, en esta setmana tan loada he dut així un bon comentari, una notícia de apunt. Bé, vamos. I vos comente. Este és el titular: el tren de la bruixa atropella l'ànec Donald a l'Aquas. A l'Aquas mai aparcaràs. Molt bé, molt bé. Molt bé. Gràcies, Poli. O a la quas, si vols merda, para el cabàs. Correcte. O a la quas. Qui sap, mai ho sabràs. Un dia, perdó, un dia vaig anar a fer un open mic de monòlegs i el públic, la majoria eren de la quas, i vaig eixir i digui lo de a la quas mai aparcaràs. No li feu gràcia a ningú, tio. Després no. Digui, a la qua, si vols merda, para el cabàs, i ahir ja se rigueren un poc més. Ahir no és molt claro, més. És que igual lo de que no es trobe aparcament fàcilment, igual això no fa gràcia. No, no fa ni puta gràcia. Claro, s'està recordant que quan tornen a casa van a pegar voltes com un idiota. Vale. Torna a llegir el titular. El tren de la bruixa atropella l'Alec Donald a la qua, per si no vos queda clar. Wow. Sí, l'animador de 28 anys, clar, perquè l'Alec Donald és un animador disfressat, de 28 anys, va patir un politraumatisme per fractura d'húmer. Bueno, això és més tristón, no anem a fer gràcia així d'un politraumatisme, però bo, al final, pues, això, la Policia Nacional està investigant què va passar en aquest accident a la Fira de la Quas. I res, el tren de la bruixa va ser atropellat l'Alec Donald per un vagó circular i va patir una fractura d'húmer. Fons policials han confirmat a EFE que investiguen com a accident laboral aquest incident, que es va produir sobre les 10:25 hores de divendres en l'atracció firal, quan l'afectat, que anava disfressat de l'Alec Donald i animant els xiquets que havien pujat al tren, va ser atropellat per un vagó, encara que immediatament es va activar el fre d'emergència. Bo, pobre Alec Donald. Pobre Alec Donald. La veritat és que llegint la notícia, com era el titular, me feia prou risa. Però la veritat és que és una desgràcia. Home, és un pobre treballador del sector de la cultura més del carrer i més... Oh, Dios mío, és que em dona un poc de llàstima. No només ha d'animar els xiquets, que ja és una faena costosa. Correcte. Correcte. Això te perds energia, suor i anys de vida. Probablement de totes les animacions siga de les més dures, si no la pitjor. Anar dins d'un traje. Correcte. I després això, que dins d'un traje d'ixos, un dels problemes que n'hi ha és que no veus res. Saps? Nosaltres, per lo menos Héctor i jo ho sabem per experiència, saps? Perquè hem sigut, jo no sé tu, jo he sigut la Pantera Rosa, sí, Scooby-Doo, sí, Mickey Mouse, jo he dut Mickey Mouse i te vaig justet per fer aixina, hola! Sí, jo he dut Mickey Mouse en una cabalgata d'estes de Reis, sí, que la farem per Miquel Rajoler, sí, un abraç. Ai, ja està bé, molt bé. I també la Pantera Rosa, jo me recordo un dia tu
En el xocolata granate. Ja veus, ja veus. Claro, se farà deu anys, fàcilment. Per lo menos. Llegaves i tot. Home, jo també me'n recorde, claro, perquè això era en un pub de nit i era per animar un pub de nit, no era una animació infantil. Sí. I jo anava de Pantera Rosa. Claro, pues la peña que anava ahí begudeta i tal, pues claro, estaven les dones en la Pantera Rosa, que igual se pensaven que això era un gigoló o algo així, i estaven per ahí, se van amb el cul, m'agarraven i tal, i collons, la Pantera Rosa, li estan pegant, s'estan refregant així en la Pantera Rosa. Claro, i el problema d'aixos tratxes és que no veus res, perquè, clar, me l'he clavat alguna vegada uno d'aixos i és que no veus res. I este no haurà vist el tren de la bruixa. Claro, este estaria animant davant de la via i no veuria que jo estava en marxa. I vaig ser el metge. Hola, soc pobre, tio. No el volia vindre, Estaria ahí com xuvant en la via del tren, saps? Claro, no volia res, però jo no me ficaria. Jo no sé per què estava enmig de la via, perquè, claro, és que és un vago circular. T'has de ficar tu en la via. No és que anaves tu per carrer i t'ha atropellat el cotxe. No, que estaves tu, però n'anava a passar el tren i se... Claro, igual no era el millor puesto. No, però, o sea, circular, però que no n'hi haurien vies. A circular perquè és una ruta circular. Sí, jo crec que no són vies. No és una atracció del tren de la bruixa, això que va tal, puja per dins, que és un poc de port. Deurien d'investigar-ho. Perquè, clar, n'hi ha dos tipus de trenets. Està el que va en via i després n'hi ha un altre que fa el que li dona la gana. Si vols fer una rotonda. El tren de la bruixa, perquè el de la bruixa és el que fa port perquè té un carreronet de terror. Clar, no, que digui, té raó. A més, si dius... Molt firense, saps? A més, si fica així circular... A més, si fica circular, serà que és una única direcció. Diguem una rodona. Una redona. Una glorieta. No n'hi ha ningú al volant, saps? És sense locomotora. Un narivindre. És un tren que va... Correcte. I per cert, el protagonista de la setmana passada, l'home que tingué un piu en el braç 6 anys, li diuen Malcolm McDonald. I el protagonista d'esta setmana és l'ànec Donald. Oh, yeah. Relacionat... No ho sabem. Coincidència. Coincidència, pot ser. Coincidència que també siga en la setmana en la que Sebas està apàtic. Massa coincidències. Massa coincidències. Mercurio retrógrado i amnistia primaveral, era? Astèmia. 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 I res, això. Bueno, li desitgem que se millore. Li desitgem sort, que se millore. Accident laboral, va cobrar una bona baixa, bona pagueta, esperem. Bons dinerets. Esperem, perquè diu que no està clar. Diu, no han pogut precisar si la víctima tenia o no contracte. Jo, me fiquen del nervis d'amor. Pues a xuit. I jo he vist declaracions que deia que el tenien explotat i que estava de xic pa tot. Ui. Això no està bé. Això no està bé. N'haurà que revisar quina és l'empresa responsable de que aquesta persona tinguera el tratge de Donald. Hi ha que cuidar els animaors. Per favor. Correcte. Des d'ací... Des de un favor al món. Perquè rare d'aixos personatges tan abraçables i tan esponjosos, hi ha pobres xavals que estan suats, que estan passant-ho mal. I que damunt tindran aspiracions artístiques d'algun tipus, perquè li agradarà. Igual són actors frustrats, ballarins, qui sap. I això, el que estan fent no és el somni de la seva vida, saps? Aspiren a coses més altes, però han de passar per ahí. I estan suats. Això t'ha molat. Això és que me mola imaginar ahir que estigui suat. Però des d'ací molts ànims, des de la secció L'Excusat. Correcte, no sabem com li diuen a l'anec Donald. A esta persona no, està bé que no se sàpiga, perquè clar, que ho duga ell en la intimitat, perquè és una notícia graciosa i potser no li senta bé. Fa de Pato Donald i així no li fiquem nom al Pato Donald. Donald de la Quas. Ha sigut l'anec Donald, sí, de la Quas. L'anec Donald i l'anècdota de la Quas. L'anècdota de l'anec Donald. I res, això, molt xanis, molt suport i que això se passarà i esperem que te donem bona pagueta. Exacte. Molt bé, gràcies, Sebas. Molt bé. I fins així. I fins així, el comentari de la setmana. La secció de l'excusat. Benvinguts i benvingudes al consultori en este 22è programa de la segona temporada. Bueno, xics, avui vos vaig a dur una consulta d'un vell amic nostre que ha tornat a presenciar-se a l'excusat, el nostre amic Pep, @JosepXimeno. Loat siga el senyor. Gràcies, Pep, ha tornat a la participació. Teniu moltes ganes, bonico. Sí, nosaltres pensàvem, Pep, que igual, vull dir, que t'estaria anant bé.
que nosaltres sabem que les consultes normalment, clar, és per contar desgràcies. Exacte. No? Per trobar així un poc de recolzament i de suport des de l'excusat. Aleshores, pues, bueno, estaven tranquils, feliços per tu, però ens ha arribat una consulta del nostre amic Pec via Instagram. Ha arribat un missatge. I la vaig a llegir ara mateix, xics. Vale? Diu així: bon dia, bona vesprada o bona nit. L'actualitat mana. La discomòbil de les festes del barrio atrau joves dels pobles veïns. Visca el barrio! I durant la matinada es produeixen baralles, trencament de mobiliari públic i retrovisors i llunes dels cotxes dels veïns trencats. Entre estos últims, el meu cotxe. Sí, em trencaren la lluna del cotxe. Però és que, nits passades, pegaren foc a tres cotxes. És de veres, això és de veres. Sí, sí. I diu, dos cosetes. La primera, crec que deurien de ficar el mateix dispositiu policial que despleguen quan hi ha un concert de rock a les discomòbils. Vale, mira, si fan menció als concerts de rock. Sí, un poc de crítica. De John Critical. On està la vara de medir, sí. Vale, i diu, i la segona, deixar clar el fet de no vincular les festes del barri al vandalisme. Molt bé, bon matís, bon matís. Bon matís, claro, claro. Aquesta imatge ha de quedar ahí ben neteta. Que gran. I la pregunteta: què està passant a la Pobla? Tindrà quelcom a veure amb la falta de paraules d'estos joves i per això s'expressen amb violència gratuïta? Un plaer, excusats, com sempre, salut i alegria, Pep. Gràcies, Pep. Salutacions, Pep. Salutacions, Peps. Pobre Pep. Sí. Pobre. Pobre Pep. Bueno, xics, pues bueno, com heu vist, Pep ha tornat a les nostres vides al temps que li han arribat les desgràcies. ¿Vale? Festes del barrio, la Pobla de Vallbona, li trenquen una lluna del cotxe, cotxes cremats, tres. Tres cotxes cremats. Vosaltres, xics, estàveu al corrent d'això, de que varen cremar tres cotxes en les festes del barrio? No, en les festes del barrio no. Sigue pues, uns dies abans o... A mi m'ho contaren el dilluns passat, parlar. I sí que m'ho digueren, que havien cremat un cotxe i que no sé què, a la porta de qui me va tatuar, que és Basta Juan, me digué que és casa dels sogres, davant de casa dels sogres, i que li varen fotre el que és la seua... L'entraeta a la casa? La porta d'esa casa, sí, que l'han tingut que canviar i que no li ho paga ningú. Te vaig a buscar? I no li ho paga ningú. Sí, sí, tu no ho sabies, Víctor? En casa, no, davant d'una casa. Me sonava algo d'algun cotxe cremat, algun incident recentment en la Pobla, però no sabia concretament que havia passat feia tan poc. I la veritat és que les festes del barri me crida molt l'atenció, sobretot perquè comença dient que les festes del barri atrau a joves dels pobles veïns. M'agrada que deixe caure, sí, sí, m'agrada que deixe caure que igual no són d'ací. No han tingut que ser intrínsecament xavals de la Pobla, no? Clar, clar. Després, m'agradaria donar un dato que ja vaig donar una vegada, no té res que veure en el que estem parlant, i és que les festes del barri són més antigues que les falles de la Pobla. Sí, això és cert. No ve al cas, però bueno, volia dir-ho. Visca les festes del barri. I ara un parell d'acudits antes d'entrar en vereda. Nosaltres volíem baixar-li la lluna a Pep i va i li trenquen la lluna. Oh. Oh. El nostre amic Pep, que és un sol, Pep. I va i li trenquen la lluna. Oh. Pep, espera que el teu segur et cobrisca lo del trencament de llunes. El meu sí, que l'estic renovant. Sí, jo crec que sí. Pep és, jo me l'imagino un tio prou segur en aquest sentit. Per tant, l'asseguradora podrà reparar-ho. Ara, lo de pegar-li foc a tres cotxes me pareix de locos. Bueno, trencar la lluna me pareix una locura, la veritat. Sí. Però això encara ho fan a vegades per furtar i tal, però és que també han trencat retrovisors, que els retrovisors són cars d'arreglar. Si t'ho trenquen i normalment això, de fet, és denunciable. Només el trencar els retrovisors té una multa específica i tal, perquè clar, com és una part d'aixina que està... Sí, claro, sí. Que pot ser su coseta, és fàcil pegar una pataeta als vandals, sí, saps? Sí, sí, o sí. Si te pillen, molt tongo, eh? Fas bé. Vaya. Jo també tenia entès que rebentar retrovisors ja era quasi per càrcel i tot. Una cosa aixina. Sí, wow. Sí, n'hi ha una bona sancioneta ahí. Pues la veritat és que me pareix molt fort que passen aquestes coses en les festes del barrio, que passen en la Pobla, i gràcies, Pep, per contar-mos-les, perquè pues sí, mos has acabat de posar al dia. Sí, i mos dius si cregam que esta violència gratuïta, i gratuïta no, perquè ja veus tu els diners que va costar la porta de Basta Juan, la lluna, tal, mira, sí, que iscara. Que si és per la falta de paraules, xics, que si és perquè no n'hi ha enteniment, no n'hi ha comunicació, i jo vos volia preguntar si penseu que esta falta de paraules, que no de paraigües... De paraigües. Perquè este vandalisme no es pot descriure en paraigües. Jo sé per què ho dius. Per què dius de paraigües? N'hi ha un vídeo d'un xiquet. És d'Alcoi? De
De muro, serà de muro, diu. La convidada dirà, serà de muro. Serà de muro, sí. Se'l lleva. No, serà de muro. Que li pregunten a un xiquet que com ha sentit les festes de Moros i Cristians i està molt emocionat, diu que no n'hi ha paraigües per escriure. No pot escriure paraigües i se li queda una cara de dir, hòstia, que acaba de dir. Pues això, es veu que els xiquets després d'avui dia falten els paraigües. I jo volia preguntar si això serà un símptoma, saps? Tindran la culpa o seran responsables gent com Rosalía o Bad Bunny per esta falta de paraules, esta manca de paraules, perquè clar, al final era molta mami, fan formulacions de tres paraules i llau i clar, claro, al final igual no s'està expressant tot el que se podria dir, no s'entén i la gent s'acostuma ja a utilitzar poques paraules, economia del llenguatge, i acaben a punyades i a cops per ahí. Clar. No sé què dir-te, la veritat. Vinguem d'una consulta de Pep, ens en recordeu d'aquella de que cada vegada utilitzem menys paraules? Claro. Sí, sí, sí. Quan te diuen lo de ja tu sabes i què passa si tu no sabes? Sí, correcte. I, pues, bo, jo crec que Pep tira per ahí perquè és prou reflexiu el màquina. I res, a veure, jo moltes vegades el que és la violència jo inclús la justifique. Me sap mal perquè així sou tot gent de pau, però a mi de quan en quan ja sabeu que una galta està molt bé. Una galta de temps. Però bé. Clar, estos vàndals, xavals, joves, que no tenen respecte, no se'ls escolta, per el mobiliari. Sense una justificació clara, jo què sé, jo mobiliari públic, mobiliari privat, jo si me rebenten uns cotxes i diu la precarietat del nostre temps me toca un poquet la moral, i ahí ja i sa violència la justifica un poquet més, me direu que és injustificable, però és que a mi m'agrada furgar. Clar, que no és el mateix una violència social, no? Com un poc com un moviment de reivindicació cap a algo. Correcte. I clar, jo crec que Pep és un poc, m'agrada que siga comprensiu, perquè en esta consulta veig algo de comprensió cap a esta joventut tan desarraigada de saps? Sí, sí, sí. I pues, molaria que ho feren en un trellat més gran que el vandalisme en si, que pues, bueno, el vandalisme se pot justificar de pues, els xavalets estos que no saben per on tirar. Totalment, perquè és que al remat sí. Estem parlant d'una bretxa generacional de 10-15 anys fàcilment i pareix que no, nosaltres així hem tingut convidats prou més joves que nosaltres, però bueno, convidats amb inquietuds, convidats que no farien, pensem aquestes coses a priori. Què potser ens falta connectar, ja no només, sí, només a la secció de l'excusat, sinó en general, a la societat, connectar un poc amb aquesta gent jove, com ha dit Sebas, pot ser desarraigada, sí. Que ens porta a fer aquest tipus de coses. Què està passant? És una qüestió de que no se'ls escolta o de que se'ls presta massa atenció? A mi m'agradaria convidar-los i si se li fica un passamuntanyes o algo, i ja està. Els podem granular la cara. I li fiquem una veguixina. Jo estava a les festes del barrio, l'altre dia. I la veritat és que va ser una acció que vam fer perquè estàvem molt enfadats perquè la disco mòbil no ens agradava. Algo així. Pot ser igual. Igual va ser perquè no ficaven la cançó que demanaven. Això passa molt. Demanes al DJ i jo dic, no, estem pa' callar. O se farien algo que se ficarien aspitosos. Exacte. O mira, una solució que se pot plantejar per l'any que ve, que els carrers del barrio i els dels voltants, les nits de les disco mòbils, pues que no aparquen els cotxes. Les nits d'orada de la disco mòbil. Unes formes de previndre possibles actes. Home, i el dispositiu policial que demana Ximeno 800. Al final el barri són quatre carrers, doncs bueno, un poc més. Que el fiquen en els consells de rock, com ha dit Pep, fiquen ahí un dispositiu policial curiós i després probablement en la discomòbil del barri igual se passaren de paseo. És que les bares de medir, és que són molt pesats. Jo és que veig també policies i tampoc m'agrada veure-los en el carrer. Però en este cas, el millor per l'any que ve se't justifica. Hauríem vingut bé que se passaren per ahir, no? Sí. Pues bueno, gràcies, Pep. Pues gràcies, Pep, per la teua consulta. Gràcies per tornar a l'excusat. I sense més dilació, ni sense més dilatació, anem a tancar així el consultori. Oh, ha sigut una consulteta guapa, guapa. Una consulteta guapa i su coseta. Sí, sí. Molt bé, pues... moltes gràcies, Pep. Amb això, anem a... Tirar de la cadena! La secció de l'excusat. I bé,
Benvingudes i benvinguts a l'entrevista de l'excusat en este 22è programa. Avui vos he portat a una entrevista molt divertida. És una persona que jo portava temps darrere d'ella. Volia que vinguera així a l'excusat perquè és carn de rialla. Yeah. És la nostra amiga Sarai Cerro. Wow! Sarai Cerro, te unixes al club de convidats de l'excusat, que estem tots com un sencerro. Sí. Sarai Cerro, i qui és esta persona? No estareu, estareu pensant alguns. Pues bueno, Sarai Cerro és còmica, còmica de stand-up, sobretot. Sí. A banda és locutora, guionista, reportera i autònoma. Sí. És correcte? És correcte. És correcte? Sí. I com portes el sobreviure a la vida autònoma? Mal. Fatal. O sigui, no us feu autònoms, autònomes. És una trampa. Fas malabarismes amb les faenes? Sí. O sigui, és un engany el rotllet este de fes d'autònoma... Primer any bé... Clar, bueno, és de veres que quan tens la tarifa esta primera, job i tal, està molt guai, però la realitat és que per a ser autònoma i que te compense i guanyes suficient per a pagar la quota i a més per a tindre un sou decent, has de treballar moltíssim. I has de tindre molts projectes, hi ha moltes empreses i tal que te fan falsa autònoma, que bàsicament, o sigui, si tu eres autònoma, pues tu més o menys t'organises, tens els teus horaris, tal, no? I hi ha empreses que això és un poquet mentira, eh? I, bueno, precarietat, jo ahí ho deixo. Precarietat. Eres la segona persona autònoma que ve així i mos parla de precarietat. La primera va ser Emma Tomàs. Emma Tomàs, que viuen a la Quas, com l'ànec Donald, que han atropellat. Correcte, estigui així, Emilio, llegint el currículum d'Emma Tomàs i era molt graciós perquè dia, ahir no me pagaven quasi, ahir me n'aní enfadar, ahir no sé què. A banda de tots aquests aspectes que t'he dit, tens alguna altra ocupació, alguna cosa que no sapiam, secreta? No sé... Bueno, faig ceràmica, no sé si això és... Ceràmica? Ceràmica, sí. Què dius? Sí, sí, des de fa un any. Però és el primer mes, maig, que m'ho he hagut de deixar des de fa un any perquè no puc anar, perquè no tinc temps. I este mes he dit, este mes no puc anar. Però treballes la ceràmica vol dir que te formes en ceràmica i has arribat a vendre algun... No, sí que m'han oferit, però no vull vendre res perquè si li trac benefici econòmic ja no serà un hobby, serà una nova obsessió, que és el que em passa en la comèdia, i no vull que siga algo que me doni diners perquè llavors hauré de ser superproductiva i no vull. Parlant de ceràmica, hi ha el Museu Nacional de Ceràmica que està en el Marquès de Dosaigües. Saps com es diu de nom? No, com es diu? González Martí. Toma! És meu. És teu? Patrimoni local d'Héctor. Tens família. Jo soc Héctor González Martí. No, no tinc res que veure, però és molt curiós perquè el museu es diu Museu González Martí. Ja. Ahí está. Museu de Ceràmica i Artes Suntuàries. Molt bé, no he anat mai. Per a vosaltres jugadors. Jo tampoc, no passa res. Bueno, anem a seguir. Anem a començar un poquet per l'inici. Vull saber quan comences a interessar-te, tu, per el món de la comunicació, de l'espectacle, del mamarratxeo. Quan te ve un poquet esta cosa? Jo crec que des que vaig néixer, realment, tota la vida. O sigui, ja de xicotiua estava sempre fent l'espectacle, demanant atenció, ballava, cantava, imitava les pel·lis, les frases de les pel·lis, els personatges... Farandulera, Castanyuela. Sí, era com, en casa de la meva iaia, era com, ella i les seues amigues estaven en el saló i jo havia de fer ahí el meu ball i feu-me cas, tal. I després, sí, en més anys, pues, ja me van regalar la típica ràdio castet que se podia gravar en un micròfon, i jo ja feia el meu programa de ràdio, que igual tenia 8 anys, saps? I jo ja me gravava. Era un rosa? Sí. Sí, era rosa i verd, o rosa i algo. I sí, tota la vida, en realitat. Molt bé. I els camins del senyor, que són inescrutables, te van portar a estudiar? Clar, és que això és un poc llarg. Al final vaig acabar estudiant comunicació audiovisual, però en el procés van passar més coses, perquè després, o sigui, jo volia ser actriu, jo volia estudiar art dramàtic, però en ma casa... Perquè eres prou dramàtica. Superdramàtica. De fet, el seu show es diu Drama Queen. Drama Queen, sí, perquè es diga. El tema és que en ma casa, pues bueno, família d'obrers, de no molts recursos, no volien que jo tinguera, que ja que podia accedir a la universitat, que estudiar una carrera en eixides. Un poc més de profit. Que això és un poc, no?, perquè de sobte era com... Això és un dard enverinat, eh? Sí. Clar. El que jo més volia era art dramàtic, però els meus pares me van dir art dramàtic com a hobby,
continua fent teatre, continua fent els teus cursets, però estudia algo de profi. Això s'ha escoltat en moltes cases. Sí, sí, no? Art dramàtic, però com però de jove. Sí, de segona opció. I en l'excusa de poder fer les proves de l'ESAT de València, també me vaig matricular, dic, en conservació i restauració de béns culturals. En el poli? En el poli. Belles Arts. Al costaet sí, de l'ESAT. Sí, en Belles Arts. En, exacte. Per estar a prop. I anar a esmorzar a l'ESAT, per lo menos que els bocates estan bons. Sí o no? Què passa? Que jo soc... per a moltes coses de no entendre la vida adulta i tal, jo no me vaig parar a coses tan bàsiques com si vas a matricular-te en una carrera i exigir les assignatures, no? Jo vaig dir, com segur que entré a l'ESAT. Això ho tinc com a plan B. Tal. Segur que és història de l'art i després en els cursos va ser més pràctic, no? No. Eren Belles Arts fins a tercer de carrera o aixina, que ja sí que t'especialitzaves en química i en... O sigui, la conservació. Clar, tot, però primer eren... Que tenia tot el sentit, perquè tu no pots restaurar un quadre si no els has... calcar, no? Calcar, o sigui, era en plan de classe de pintura, has d'imitar este quadre de Zurbarán, saps? Era com en l'escultura i en tot. Eren assignatures de Belles Arts enfocades a la història de l'art, però molt pràctiques del batxiller artístic, i jo venia de lletres. Uh-huh. I vaig fer les proves de l'ESAT i finalment vaig arribar fins al final i finalment no vaig entrar per superpoquet i va ser com... Oh. Val, pues he d'estudiar conservació i de repent vaig estar uns mesos i òbviament no era lo meu perquè jo no tinc ese talent artístic i me la vaig deixar i superindignada vaig dir, val, pues si no puc estar davant de la càmera, estaré darrere, escriuré les meves pròpies històries. Seré directora de cine. Sí, guionista, tal, i mira, pues... Pues escolta, has acabat un poc en el tema de guions, també. Clar, el tema és que al final és molt curiós perquè com que jo sempre havia volgut, en el fons, estar sobre un escenari i al final, d'alguna manera, ho he aconseguit perquè soc còmica. Enhorabona. I clar, i és com que al final la vida, no? Un poc, si has d'estar en un lloc... T'aporta per un altre camí, clar, però has arribat a un punt en el que més intermig o menys tu te veies d'alguna forma. Clar, i he acabat també de repent pues, fent un spot, que és el de Sona també, del tobogán, de Diputació de València, o sigui, com que al final sí, he fet més coses que és com... Incursions com a actriu. Sí, al final porto tota la vida fent mogolló de teatre i de cursos i tal i de formació, el que passa és que no és la formació oficial d'una escola d'art dramàtic, llavors no vull ser ahí apropiació laboral, saps? Molt bé, o sigui, darrere d'una còmica de stand-up, locutora, guionista i reportera, hi ha un esperit d'actriu i sí, una passió per l'escenari que admire i te reconec perquè en aquest sentit m'he sent molt empatitzat amb tu. I enhorabona perquè bueno, la vida al final t'acaba portant a llocs que, mira, el camí no saps quin va ser. No. Però si li fiques ganes i tens l'ímpetu, pues ahí acabes. Sí, la veritat que sí. D'una forma o d'una altra. De totes les facetes que tens, quina és la que més gaudixes treballant? De les que estàs fent ara mateixa? Quina te notes tu més... M'agrada molt... O sigui, còmica, òbviament. Sí, l'estàndup és la que més sí, gaudixes. I després jo crec que locutar i ficar veus m'agrada moltíssim també. Oh, que guai. Sí. Oh, que guai. Vale, bueno, estàs vinculada a... Estàs en el programa del Podríem fer-ho millor, uh-huh, estàs en Riures en Valencià i avui de tindrem així. Eres presentadora de Fan 360 de Netflix. Sí. Fan vaya giro de los acontecimientos. 300 giro, nunca mejor dicho. Fan 360 de Netflix. Jo, quan vaig veure, vaig dir, però com? Ja, és que me fa molta gràcia perquè és com que... Estic en a punt, no? I de repente os diga, és Netflix, que és com no hi ha un Mediaset o una Antena 3 per no, mig. No, claro. No, és com que de repente he pegat un bot que dic, què ha passat? Algo molt mainstream. Sí. De algo molt provincial o de... Sí, de la tele pública autonòmica que menys pressupost té de l'estat espanyol, que és així, no? A una plataforma de streaming molt tocha. I ahir t'hem pogut veure en els últims 3 mesos. La teva primera aparició va ser als Goya de 2022 a l'Alfombra sí, Roja. Sí, sí, sí. Què tal l'experiència? Estaves nerviosa? Buah. Com un flan? Cague tanto. O sigui, aquests dies estava fatal. Així no estàs. Així no estic, de prima. Sí, no, molt nerviosa. He vist vídeos i he vist que has aconseguit la recepta de la truita d'encreïlles de Penélope Cruz. Sí, amiguíssimes. Però t'has despagat un poquet perquè ella no li posa ceba. Ja, és que jo soc
però seva. Vale, després dels Goya de 2022 te van veure en el 25 Festival de Màlaga, que sí, va ser en març, amb els protagonistes de Élite. A tope. Jo no he vist la sèrie Élite. Pues Élite tenim esta quinta temporada, un dels guionistes és Lluís Mosquera, que és del Podríem fer-ho millor. Això pensava, que ho he vist, no sabia si era guionista o script. No, és guionista. El que passa és que òbviament pues això passa per, no, per moltes, fases, clar. Però té una entrevisteta a Lluís Mosquera. Lluís Mosquera treballa molt i és molt guai. I que sí, bé. Pues clar, al ser de Netflix, al final el Festival de Màlaga és una setmana sencera, no és com els Goya, que és un dia. Llavors, ahir ens interessava més la presentació de la quinta temporada d'Élite, que és de la casa. Claro. I ahir vaig estar. Molt bé. Jo te vaig conèixer a tu en persona en les jams de Riures, en valencià, sí, i vaig tindre el plaer d'actuar una nit i vaig compartir escenari amb Sarai Ferro. Va estar molt guai. Ella no se'n recordava fa un rato, però estigui guai. O sigui, jo me'n recordava de Boret, perquè jo estava, òbviament, i te vaig fer fotos i tot, però no me'n recordava de que havia sigut el mateix dia que jo m'havia pujat a... Claro. Sí. És que tu tens ja tan integrat. En el cartell posa, bueno, presentat per les germanes pintores, que són Ferran i Pandèmia, meravelloses, graciosíssimes, molt divertides. Molt recomanables, tenim una entrevista també. I en els artistes convidats, Maria Juan, Arnau Soler, Mir Blacksmith i Héctor González. Yes! Val, pues la tita Marigua, que és la mai senyora de Riures. La jefa. I ese dia la pobra estava encara, perquè ha estat molts mesos, sí, en una pedra al ronyó, en la puri. Un pedrusquet. I just ese dia estava fatal. I me va dir, mira, no puc. I com jo vaig, perquè normalment faig les stories per a Riures i tal... Correcte. Fas un poquet de community manager també en Riures, en València? Sí, o sigui, jo després d'audiovisuals jo vaig fer el màster de màrqueting digital i xarxes socials. Toma ja. I jo he treballat molt de community manager. Per això també... El comentari d'autònoma, de falsa autònoma i tal, és perquè jo he treballat en moltes empreses privades de repente agarraven de community manager, però com a autònoma, però te volem tantes hores i que estigues així i tant tal, i és com, entonces, hazme un contrato, perquè el que m'estàs demanant és un treball, no? Però bueno, el tema és que a ells els ajude i perquè al final treballo en este CG i vull que progresse, i això, i al final la pobra estava fatal en la pedra i que Riures me paga, vull dir-te que no és gratis, i jo vaig actuar per a cobrir a la tita. Molt divertida, eixa nit. Bueno, i moltes, perquè tant Sebas com Emilio com jo hem estat moltes nits per ahí. Ja, és de veres que sou fans de les jams. Som prou assidus. Mos agrada. És que, a més, el casino musical és un puesto agradable. És un ambient molt xulo. I, de fet, la secció de l'excusat ha estat allí fent un programa. Sí, vam fer allí un programa i agrair també perquè Riures en València mos va posar la disposició tècnica. Són molt guais. El senyor Camarasa, vingué, mos muntà i els micros. Molt bé, molt bé. I Albert, el model musical de Benim Aclet, és increïble. I Albert li mola molt la secció de l'excusat. Sí, li va agradar. Mira, pues un beset. És prou fan. Bueno, i hem parlat dels Goya, hem parlat del Festival de Màlaga i ja per últim te van veure ara a principis d'abril, el mes passat, en Fotogrames de Plata, en Madrid. Sí, que són uns premis de la revista Fotogrames que diuen que és com la festa més divertida del cinema. I ahí vaig estar. Molt bé. Pots confirmar que és divertida? Pues és que jo no vaig estar en la festa. Tu estaves en la catifa roja. Jo estava en la catifa, però és de veres que hi havia un ambient molt guai. Molt bé. Jo vull preguntar-te, de cor, te va el famoseo o és qüestió de faena? No, no, me va moltíssim. Eres salsera? Sí, o sigui, jo soc doctoretxadora, que flipes. Molt bé, molt bé. O sigui, m'apassiona, sí. O sigui, jo és que era la típica, de fet, va ser tan fort per a mi. Ho transmets bé, eh? Jo t'he vist en els vídeos i és la xica fan de famosos. Sí, és que jo he sigut i continues sent fan de la gent. I te fiques molt nerviosa. Clar, i de repent és com la gent a la que jo he seguit, perquè jo he sigut molt fan i continues sent fan de les sèries, del cinema i tal, jo idealitzava tota aquesta gent i de repent tinc del... De fet, quan vaig acabar de parlar amb Penélope Cruz, que va ser l'última en la que vaig parlar, va ser un dia molt intens, amb moltes coses, molt de treball, jo estava esgotada, però quan ella se'n va anar, jo vaig començar a plorar perquè és que Penélope Cruz m'havia mirat als ulls i m'havia somreït, m'havia contestat unes preguntes, saps? I era com, t'he seguit tants anys, en plan, volia tant ser com tu, saps? I de repente te tinc davant, és com jo, abans que res, jo soc fan. I és fort, sí. Això és molt bonico. Molt bé. Vaig entrar en un altre tema, l'has nomenat abans, estàs formant-te en doblatge. Sí.
com te va la moguda del doblatge? T'agrada? Molt, sí, m'agrada moltíssim. És una cosa que per treballs i tal vaig haver de posposar, també perquè va vindre la pandèmia. Jo vaig començar en la uni a fer cursos de doblatge, després, quan vaig vindre a València, també me vaig apuntar, m'ho vaig deixar per treball i ja va vindre la pandèmia, i després de 2 anys, perquè vaig dir, bueno, pues quan acabe la pandèmia, torne. T'han arribat a donar feina o estàs en formació encara? Jo treballo de locució, o sigui, jo faig faena de locució publicitària i tal, sí. En ta i de... casa? Te ho gestiones, sí. Tu? Molt bé. Tens un mini estudi ahí muntat? Sí, però moltes vegades és de veres que depèn de la producció vaig a l'estudi que toca, però claro. Si són cosetes d'una locució publicitària una i tal, cunya, que diuen, una falca de ràdio una tal, falca, perdó. Ho faig perquè tinc equip i tinc software i tal. Però sí que he fet igual doblatge d'algun curtmetratge i tal, no sé què, però és de veres que llevat de les locucions publicitàries i coses per a telèfons i tal també he fet, és un món super precari, o sigui, jo he ficat moltes vegades la veu a projectes que igual eren més xicotets i és com no, tal... Por amor a l'arte. Clar. Uh-huh. No, però és que com és la teua... O sigui, és locutar una frase i no te costa res i és com... Ya, bueno, chico, pero esto es un take. Claro, pues, pero es formación, pues, que ho faça, i la formació no és barata i sí. És com... Sí, i en molts projectes... Pot ser que a canvi de reduir-te el cost de la formació t'hagin convidat a locutar alguna cosa, a doblar? No, no. En escoles? No, no m'ha passat encara. No sé si estic en la indicada, però no, encara això no m'ha passat. Molt bé, no anem a fer publicitat, perquè n'hi ha diverses escoles en València de doblatge, però estàs en una i continues aprenent. El que passa és que també este mes me l'he deixat. Bueno. Per treball. Però sí, estava altra vegada i este trimestre, maig, juny, juliol, no estaré i intentaré estar a partir de setembre, perquè he hagut de començar a llevar-me coses. I ahí alimentes el món de ficció i això que tant t'agrada tu, i aquesta versió tan teatrera a banda de les... De... Sí, al final actriu de doblatge necessites... És primera actriu i després de doblatge. Clar. No dobladora. No dobles papers. No, exacte. Sí, sí. Hi ha una part, òbviament, supernecessària de treball de veu, sí. Però de dicció i de totes les eines i tal. Però, clar, també hi ha una part que has de ser actriu i per això també jo continuo, ara no perquè no tinc temps, però continuo formant-me també en la part d'actriu a banda de doblatge. Pues ara que hem tret el tema del doblatge, volia fer-te una xicoteta demostració absurda, perquè en el primer programa d'esta temporada ens vam inventar una cosa, Emilio i jo, que queda molt graciosa, que era el doblatge simultani. ¿Vale? Entonces, ay, això ho he fet molt en els meus amics. Va fer la broma, veritat? Sí. Pues a veure què te pare. No tenim res preparat. Jo li vaig demanar a Emilio que... Anem a improvisar. Que sense arrimar-se molt al micro... tracte de parlar en un idioma inventat, el que vulga, i jo damunt d'ell traduiré simultàniament el que està suposadament dient en veu de doblatge, vale? Va, Emilio, perfecte. Quan vulguis. Clar que sí, per què no? Anem allà. Bueno. La nostra actriu, Sarai Cerro, és una còmica estandapera, locutora i guionista i reportera de primera qualitat. Avui hem tingut la sort de tindre-la ací a la secció de l'excusat i és per a nosaltres un plaer tindre una còmica i una guionista d'esta qualitat. Convidem a tot el món a actuar, a vindre a les actuacions de Sarai Cerro i seguir tota la programació de Riures en Valencià, així com el programa Podríem Fer-ho Millor i els seus continguts en 360 graus de Netflix. Wow, increïble. Mira. Pels de punta. T'has aborronat. Ah, com mola, no? Volíem fer-te la boba. Està sí, nosaltres que som molt teatreros. Però tu tens també la veu molt guai, també. Gràcies. És de veres. Gràcies. Bueno, Sarai, estàs bé? Jo estic superbé. Estàs preparada? Perquè estem arribant al final de l'entrevista i és el moment en el que t'anem a fer la bateria de preguntes de l'excusat. De l'excusat, sí, la bateria de preguntes. La bateria de... La bateria de preguntes és una sèrie de preguntes ràpides que t'anem a fer, en les quals tu has d'escollir una opció o una altra. Uf, val. Sense pensar ja, molt. Això és el que... Jo pare que no pense molt, però sí que pense. I aquestes coses... Vale, vinga. Vale. Si te poses nerviosa, no passa res, va quedar molt graciós. Vale. Anem allà, a veure. Comencem amb la primera pregunta, que diu així. ¿Te consideres màquina o maquinària? Màquina. ¿Eres més de dutxar-te o de dur xancles? Dutxar-me. ¿Eres més de rosquilletes o de saladitos? Rosquilletes. ¿Eres més de sit-down o de stand-up? Stand-up. ¿Eres més de Casalla o de Mistela? Casalla, no puc en la Mistela. ¿Eres més de Enar Álvarez o de Inés Hernán? Fuà,
Inés Hernán, però les dues. Molt bé, molt bé. Eres més de taronja o mandarina? Taronja. Eres més de ràdio o de tele? De ràdio. Eres d'anar solteta o d'anar estrenyida? Estrenyida. El sexe de bon dematí o abans de dormir? Abans de dormir. Coca-Cola zero o Coca-Cola normal? Coca-Cola cerro, que és una cosa que diu Lluís Mosquera. Coca-Cola. És de Lluís Mosquera. Cerro, toma ya. Special one. Amb gluten o sense gluten? Amb gluten. Tu de menuda què volies ser de major? Rockstar. I ara de major què voldries ser de menuda? Feliç. Molt bé. On te veus d'ací 25 anys? Milionària. Uau! Què te suggerís la figura de Jesucristo? Sexy. Uau! Ya vamos a pasar varios vegades, eh? Sí. Quin és el teu polo preferit? Polo? Polo de... Ja, de ja. El almendrado. Vale. Alguna marca en concret? El Magnum? Un cono? No, la del Hacendado. La marca, la marca que blanca, siga, però almendrada. Clar, clar. Molt bé. Molt bé, estem arribant al final. Tot està bé o tot és una merda? Tot estarà bé. I actualment tu eres més de tot està bé o de tot és una merda? Tot és una merda. Bueno, òbviament, eres una drama queen. Sí, òbviament. Sí. Estic intentant canviar aquest pensament, però joder, és que està tot fatal. I per últim, qui fuma? El Puma. ¡Vamos! ¡Vamos! Me ho han contat, eh? Això no, jo, no ho sé, però... Ja. Sí. Molt bé, anem a tancar la persianeta de l'entrevista. Espera, vau fer promoció de algo? Perdona. Sí, bon preu. Clar. És el moment de la promoció. Mira, este dissabte teníem actuació en el Teatre Micalet, Cabra Fotuda i jo, però Cabra Fotuda ha donat positiu en Covid, i llavors aquesta actuació s'ha mogut el 4 de juny al Teatre Micalet. 10 de maig, Chorisa May i Miss Blacksmith, la de... Correcte. La Jam, en el teatre, tot això és en el Teatre Micalet, eh? El 21 de maig Chorisa May i Miss Blacksmith, que Chorisa encara no havia actuat a València tal. El següent, que crec que és 28 de maig, Carol Tomàs i Carlos Amador, i el següent, que és el 4 de juny, Cabra Fotuda i jo. Molt bé, doncs ja ho heu escoltat. Tenim... 4 de juny en el Micalet. Tenim, sí, el dia 3 de juny, que me'n recorde perquè era l'aniversari del meu germà. Esther també toca. Mira. I el 4, tot seguidet. Perfecte, ja val? Tenim plan. Ja teniu plan per al cap de setmana. Doncs pues ja sabeu, el 4 de juny en el Teatre Micalet podeu gaudir de Sarai Cerro i Cabra Fotuda, de la, sí, mateixa forma que abans podeu veure tota la programació que té, sí, Riures en València, que és superinteressant. Seguiu a Riures València, crec que és arroba Riures València. Riures València. Correcte. I en Instagram i en Twitter, i ahí està tota la informació. I ahí teniu, yes, a còmics tan interessants com a Sarai Cerro, convidada especial d'esta setmana a la secció de l'excusat. Molt bé, nosaltres te fem rebot també. Bueno, estaré en el Fes Lloc també actuant, estarem Cabra Fotuda, Maria, Juan i jo en el Fes Lloc. Toma, ara sí, ja se pot dir. Està ahí Riures en València en el cartell. Doncs sí, pues amb això anem a tancar la persianeta de l'entrevista. No, a la merda no, Sebas. Anem a anar-se'n tots junts a la fantàstica darrera subsecció. La secció de l'excusat. Benvingudes, benvinguts a la fantàstica darrera subsecció. ¡Vamos! ¡Vamos! Val, quina vegueta, eh? Quina vegueta més bona per presentar, eh? Bona vegueta de locució. Nevado. A veure, jo he portat... Bona vegueta de xiquet, de... Sí. Vale, no, és que m'agradaria demanar-te que... No, però no te vaig a demanar res. Ara te toca a tu, vale. Te toca a tu. Tira-li. Sí que és un xiquet per mi. A veure, esta és un llibre que és de Comedy Bible, que sols està en anglès, que és com quan jo vaig començar en la comèdia... O sigui, jo he consumit comèdia tota la vida, en tots els formats, però mai m'havia assegut a escriure comèdia de stand-up i tal. I estava super perduda quan vaig començar, i en tots els llocs com que sempre contaven que este llibre és com la, pues, la Bíblia per als còmics tal. I bé, o sigui, està molt guai, la putadeta és que és en anglès, però no és un anglès super difícil. Però bé, què tot això és per a dir? Que vos ho he portat per a fer-vos unes preguntes que estan en este llibre de comèdia. Perquè... Llavors, esta enquesta és si teniu el que ja s'ha de tindre per a ser còmic, val? Som prou idiotes. Estem un poquet agobiats. El tema és que he de traduir simultàniament, val? Perquè està en anglès. Però bueno, així és com si tens el que has de tindre, val? Llavors, per exemple, tu creus que eres més graciós que molts dels personatges, els còmics que veus en televisió? Sí. Sí.
Sí. Val. Cada vegada que obris la boca, hi ha una veueta interior teua que diu deuries escriure això inclús en el sexe. Uf, cada vegada a mi m'ha passat alguna vegada. Sí, alguna vegada m'ha passat. No jo diria que sí, a mi me passa molt que jo dic que faig comèdia en viu i en directe, saps? Uh-huh. I que al final la disfruta la persona a la que estic en aquest uh-huh. moment. Bueno, i això és per tu. Sí. Clar. No és no ho escriviré mai, però... Jo aquest pensament el tinc molt, de sí. Això tindria que escriure-ho, això uh-huh. me passa prou. Val. Jo depèn del moment, hi ha vegades que estic ahí prou bé, i n'hi ha altres vegades que necessite l'excusat com per transformar-me. Ja. Saps? No sé. Sí. Ja, també passa molt que al ser còmiques o còmics, com que de repente demanen tota l'estona que sigues supergraciosa i que estigues com allí super tu, i és com... Soc graciosa i m'agrada la comèdia, però no puc estar en plan entretenme payaso tota l'estona, saps? Això et fa molta malícia. Clar, claro. Perquè també tens dies més fluïs, tal, i és com, ala, vinga, tiri-ti-ti-ti. Sí, és com... Bueno, estàs celós, gelós? Estàs gelós de tot el món que viu de la comèdia? No. Vale. Un poc sí, perquè cobren pasta, no? Se parla d'això, no? Dels que viuen. Depèn. Yeah. Jo parla de professionalment sí, val. Tu penses, podries pensar bromes supergracioses inclús en un funeral? Pues clar que sí. Sí. Val. A vegades penses que eres l'únic sa en la teua família, en plan, l'única persona que està bé del cap en la teua família? No, jo vaig a dir que la meva família està prou bé de trellat. Jo crec que a vegades sí, pot val. Ser. Sí, jo aquest pensament l'he tingut alguna vegada. Val. I quan s'enfadeu, també per a la gent és graciós veure-vos enfadats? Sí, en el meu cas sí. El meu també, perquè soc com un chihuahua. Sí, el meu sí. No sé ho espera la gent que m'enfade, perquè m'enfade molt poc, però quan m'enfade és que es fa riure fa perquè risa. Sorprèn. Ja. Jo t'he vist en una actuació de Riures en València, girar-te als teus companys del Riures, sí. Dir, podeu callar, per favor? Ja, estic un poc bocheta, no passa res. Val, li contaríeu a la gent els vostres moments més embarassosos i inadequats sols per fer-los riure? Sí. Seríeu capaços de contar? Sí, jo ho faig. Sí, ja, jo també. Faig també. Ahir n'hi ha una línia que ja... Que quin, arriba un moment sí. en la vida en què la creues i dius, mira, i ja està. Això ho he de traure. Vinga, faig... És que tampoc vull fer-ho super llarg. Vos faig unes quantes més i ja, no? Que vulguis. Mola. Després vale. Millor faena i retalla, ja. Imiteu a la vostra família per d'esquenes? O sigui, per l'esquena? No, jo ho faig de cara. Jo no, és que se me dona molt mal imitar, no sé molt imitar. Val. I teniu opinions sobre qualsevol cosa? Claro. Val? Sí. Tio, pues a mi això me flipa, perquè és com, sobretot me passa en Twitter, que passa una cosa i la gent ja té una opinió formada i és com, pues jo no. Bueno, òbviament... Bueno, una opinió, fer un comentari són coses val. Diferents. A mi m'agrada soltar saps? Ja, és que clar, això en anglès és opinions, no sé si es referirà. A mi, soltar algo per veure què passa. Clar, a mi me passa una cosa que quan és molt mainstream, això és molt mainstream, jo no opine. Ah, des del modernet de Twitter. Bueno, el que no té ni Twitter, clar, tu eres l'outsider. Val. És un outsider. Sí, i vos acusten d'exagerar? Sempre d'exagerar les coses. Sí, jo soc un exagerat, això, vamos. Sí. Pues teniu moltíssimes coses per a ser còmics. Vamos! De Comedy Bible. Vamos! Esperem que hagis estat molt a gust. Sí, moltes gràcies per convidar. I res, el 4 de juny, en el Teatre Micalet, ahí teniu a Sara i Cerro i a Cabra Fotuda. I moltes més coses. Seguiu a Sara i Cerro en l'Instagram. Pues sí, i quan vulguis tornar a donar-nos més lliçons de comèdia, Sara, estàs convidadíssim. Ho traduiré i vinc. Moltes gràcies. Hem estat molt a gust, nosaltres també amb tu. Gràcies. Entonces, moltíssimes gràcies. Esto ha sigut tot en este 22è programa. Sí, ens tornarem a veure la setmana que ve. Gràcies per vindre, Sarai. A vosaltres. I fins així, la secció de l'excusat!